El Barça Atlètic continua líder una jornada més. Davant de l'Olot, victòria dels de Belletti per 2-0. Sama Nomoko obria la llauna amb aquest golaç per l'escaire de la porteria de Pol Ballester al minut 3 de partit. Brian Fariñas va sentenciar el duel en aquesta jugada. L'acció individual d'Oduro, que trepitjava l'àrea i feia la passada a la frontal pel migcampista. Fariñas controlava la pilota i amb un xut milimetrat al pal feia el 2-0 definitiu. Empat a 1 entre l'Atlètic Lleida i el Girona B. L'equip local començaria avançant-se al marcador gràcies al gol de Rubén Alcalà. El defensa de 20 anys la tocava amb la punta del peu i desviava la centrada d'ascensor al minut 58. Els gironins, però, empatarien el partit també en una acció similar. La centrada de Xin trobaria a Toni López, que anticipava Pau Torres per fer l'1-1 al camp d'esports. Debut a segona federació en premi per al davanter del juvenil, que acabava d'entrar al terreny de joc. I amb aquesta vaselina, Slegers feia el primer dels 2 gols del Terrassa en la victòria contra el Porreres. Al minut 19, el neerlandès feia el seu tercer gol en Lliga. Pocs minuts després de començar la segona part, apareixeria de nou Slegers. La centrada de Joel Rodríguez i l'autor del primer gol es llançava amb tot per enviar la pilota al fons de la xarxa. El Porreres retallaria distàncies amb una gran rematada de cap de Guize Medina per a superar a Marcos Pérez. 3 punts pel Terrassa, tot i jugar amb un home menys des del minut 58. I nova derrota del Sant Andreu al camp del Poblense. Un gol al minut 72 de partit va ser suficient per donar la victòria als balears. No frangaltava al centre de Toni Penyafort i feia l'únic gol del partit. Els de Nacho González només han marcat gol en un dels 5 partits disputats.